Sí. Jo crec que som capaços de generar moltes notícies en positiu també, però desgraciadament les notícies en positiu no venen gaire. Venen més les negatives, no? El morbo del que passa en la convivència diària, dels problemes que existeixen, que hi ha, però tot i així jo crec que hi ha notícies molt bones que no transcendeixen i que tenen una importància molt gran. I ara, només per recordar un exemple que és molt recent, perquè és just la setmana passada. La setmana passada, en l'auditori de la Coma Cross, hi va haver una trobada de tots els nens i nenes de les escoles públiques i concertades de Salt de quart d'ESO, que són coautors d'un llibre, El secret dels colors. És una iniciativa des del Pla Educatiu d'Entorn en què l'autora, Anna Manso, en col·laboració amb tots aquests nens i via blog, utilitzant noves tecnologies, són coautors d'un llibre infantil, El secret dels colors, que també hi ha dibuixos d'una dibuixant que es diu Sara, i ells, durant tot el curs, en plena activitat amb l'Anna Manso, han anat escrivint. I el bonic de tota aquesta història va ser que al final d'aquest llibre que hem editat des del Pla Educatiu d'Entorn, la Biblioteca Municipal, tots els professors i professores, ens trobem que és aquell llibre on al final de tot hi ha tots els autors d'aquest llibre, que són tots els nens i les nenes de quart d'ESO de totes les escoles públiques i concertades de Salt. Veure aquella experiència, veure tots els nens en aquella sala, el contents que estan, que el seu nom constés, i els hi vaig dir, sabeu que sou superimportants? Ja heu escrit el vostre primer llibre. I com incentivar la lectura, el plaer dels llibres, de tocar el que és el llibre i d'haver-lo escrit, això és una experiència superimportant. I això probablement no sortirà ni a Antena 3, ni a Telecinco, ni a 4, ni...